I ja en van 17 d'edicions. Aquest número, ostres, impressiona, no? Àlex, què tal? Sí, hola, bon dia. Tenim aquí amb nosaltres l'Àlex Portolés, ell és membre de la Junta del Club Cinema Castellà del Vallès, organitzadors del BRAM, que portem 17 edicions. Llavors, tot plegat va començar el 2000... Què feies el 2009? Recordes tu el primer BRAM? El primer BRAM, sí, es va obrir amb el Silenci abans de Bach, de Pere Portabella. Encara l'auditori estava en obres amb la remodelació de la plaça Major i aquella edició del BRAM, aquella primera edició del BRAM es va ben a fer a la Sala Blava de l'Espai Tolrà, que es va habilitar com a sala de cinema. Llavors ja van venir més edicions, algunes mítiques, com la del 2011, que es va projectar Pa Negre i que vam fer com 7 o 8 projeccions, sessions de Pa Negre, i vaja, el 2011 mateix ja es va crear el Cineclub. Som un cineclub que primer va néixer a la mostra i el cineclub és fill de la mostra de cinema, no és al revés, no és un cineclub que va crear una mostra de cinema, sinó que és al revés, que el BRAM va motivar i va propiciar el naixement del cineclub el 2011. I tu en algun moment, en algun punt del teu cap, t'imaginaves que es convertís en tradició, això, o què? Arribar a tenir, clar, és que... No, és una cosa que vas fent amb el temps i en principi doncs, no et planteges quin futur tindrà. Això sorgeix d'una iniciativa ciutadana a la qual l'Ajuntament doncs, hi dona suport, sobretot liderada i encara liderada per en Pere Joan Ventura, el nostre president, i que, diguéssim, el que fa és recuperar la tradició de que a Castellà doncs, hi hagi una exhibició cinematogràfica de qualitat, cosa que s'havia perdut amb els anys, perquè sabem que doncs, l'any 92 es va tancar el cinema a Califòrnia i ens vam quedar sense sales de cinema. Llavors, gràcies doncs, a la iniciativa del Pere Joan, va haver-hi un reimpuls, de manera que Castellà, sense tenir una sala comercial de cinema, hagi estat possible doncs, recuperar les projeccions cinematogràfiques, no? D'una banda, amb les projeccions que fem al Cineclub, de l'altra, amb les que fa el propi Ajuntament, amb sessions més comercials els diumenges, i també doncs, amb aquesta festa major grossa del cinema, aquesta gran festa del cinema a Castellà, que és el BRAM. No? I el públic sempre respon, és a dir, per molta oferta que tenim, per molta varietat que hi hagi, sempre hi ha una resposta per part del públic castellanenc. Per tant, significa que l'hem encertat o que potser hauríem d'anar fins i tot a més? El BRAM s'ha consolidat molt com una iniciativa local, potser també ens ve públic de la comarca, però jo sé que crec que és una cita en el calendari anual que la gent ja espera. La gent va habitualment al cinema, a Castellà tenim un tipus de públic que potser no va molt al cinema a Sabadell o a Barcelona, però sí que quan té l'oportunitat doncs, d'anar a Castellà a recuperar alguna pel·lícula doncs, que li pot resultar interessant, doncs va a Castellà. I sí que hi ha un públic molt fidel de BRAM. Llavors el públic dels diumenges i del Cineclub potser és una miqueta més reduït, ja és el superfidel, diguéssim, però sí que notem que amb el BRAM la gent l'espera. I és curiós perquè el BRAM, per exemple, fa una aposta per la versió original, cosa que diem, ostres, costa molt. Doncs amb el BRAM ningú es queixa, sap que és una mostra de cinema i que s'ha de fer en versió original i la gent fa l'esforç de veure les pel·lícules en versió original, no? I més un tipus de pel·lícula que sabem que el BRAM és una mostra de cinema de compromís social, un contingut de pel·lícules, òbviament doncs, n'hi ha de molt accessibles, i si vols després ja parlarem del programa, però un tipus de pel·lícules doncs, que tenen missatge, no? Una mostra que fins i tot se'n parla a TV3. La primera és aquesta. De quina varietat són les mongetes que ofereix com a premi del públic la mostra de cinema BRAM de Castellà del Vallès? Mongeta, el ganxet? Sí senyor, del ganxet, molt bé. Qui vol una estatueta, si et poden compensar amb un sac de mongetes del ganxet, no? Sí o no? Sí. L'estatueta què en fots? La fots allà en una estanteria i ja està. Les mongetes del ganxet, perdó, delicatessen. No li manca raó, per això, no. Això és una de les grans iniciatives del Pere Joan, i a més que lliga molt bé el BRAM, no ha de ser una iniciativa
exclusivament cinematogràfica i tancada en si mateix, sinó que s'ha d'obrir al territori, ha de generar sinergies amb les entitats del poble i també doncs, amb el que hi ha al poble, i una manera molt original. A més, el Pere Joan és un gran amant de la cuina i sap cuinar molt bé, li encanten les mongetes del ganxet que es fan a Can Casamada, doncs ell ho va veure molt clar des del primer moment, que l'obsequi i el premi del públic, perquè com que és una mostra, tampoc és un festival, no hi ha uns jurats, diguéssim, sí que tenim un jurat jove, aquest any també tenim un altre tipus de jurat en perspectiva de gènere, però que és una mostra, no és un festival. Doncs el Pere Joan doncs, li va voler donar aquesta vessant com més simbòlica, no? I la va lligar molt bé amb el territori. Un producte nostrat, amb denominació d'origen, les mongetes del ganxet, que ens representa. Doncs aquest serà el premi del Bram. És constant evolució, trobo, no? Perquè cada any inclou una cosa. Ara deies que hi havia un jurat nou, també, no? Una perspectiva diferent d'avaluar també les pel·lícules. Cal fer-ho, això? Cada any s'ha de... O sigui, sí, i ho hauríem de fer molt més encara. O sigui, hem d'involucrar les entitats del poble d'alguna manera o altra. A vegades les pròpies temàtiques de la pel·lícula et porten doncs, a poder fer doncs, col·loquis. Aquest any, per exemple, doncs, amb 2 llevadores del CAP, després de la projecció de Matrones, que parla de les condicions laborals de les llevadores, en aquest cas a França, doncs ens oferiran, ens conduiran un col·loqui després d'aquesta pel·lícula, 2 llevadores del CAP. Sí, s'han de generar sinergies per fer d'això doncs, un gran esdeveniment on hi hagi doncs, resposta del públic, no? I atragui tot tipus de públics interessats en cinema de contingut. En aquest cas, una de les iniciatives d'aquest any és la d'involucrar a un col·lectiu com és el col·lectiu Espàcia, que de seguida doncs, us vam llançar el guai, de seguida el van recollir, que és... que hi hagi un jurat que ens analitzi les pel·lícules des d'una perspectiva de gènere, no? Si realment, doncs, bueno, sabem que un 40%, per exemple, de les pel·lícules de la secció oficial són dirigides per dones, val? Això és una cosa que també intentem tendir cap a la paritat en la mesura que es pot, però sí que volíem tenir doncs, també des d'una mirada externa, en aquest cas del col·lectiu Espàcia, que sabem que fan, doncs, elles fan molts debats, fan alguns cinefòrums en clau d'entitat a nivell intern, voldríem que elles ens analitzessin les pel·lícules que projectem al Bram des d'aquesta perspectiva, no? I també sumant també iniciatives, doncs també en faran una altra, que és el dilluns, que precisament aquell dia no hi ha projecció, a Cal Calissó, doncs faran un trivial, a veure, per posar a prova doncs, els nostres coneixements de cinema i feminisme, no? A veure si dominem alguns aspectes que segurament doncs, ens són desconeguts i que hauríem de conèixer i que sortiran en aquesta mena de concurs que es muntarà el dilluns 17 de febrer a les 7 de la tarda a Cal Calissó. Això és del 14 al 23 de febrer, que se celebra el Bram, que no ho hem dit abans, aquesta 17a edició. Deixa'm agafar el suplement que avui trobareu a l'actual, perquè un altre... què diria jo, mesurador de l'èxit és el nivell d'entitats, espera, aquí si es veu allà a la càmera, per la gent que s'escolti per la ràdio no ho veurà, però totes les entitats que hi col·laboren. Això també diu molt de la salut de la mostra i de, no sé, tota aquesta connotació positiva que porta estar-hi vinculat, no? Sí, per exemple, aquest any recuperem una iniciativa que fa anys vam abandonar, que és la del Bram gastronòmic, La gent surt del cine i diu, i ara on vaig a menjar, què puc fer i tal, doncs parlant amb Comerç Castellà, hem arribat a un acord perquè doncs, els establiments que han volgut ofereixin el que se'n diu un menú Bram, no? Amb algunes ofertes de menjar que es pugui doncs, consumir d'una forma més o menys ràpid perquè entre pel·lícula i pel·lícula doncs, puguis fer un mos, no? Doncs aquí estàs vinculant cinema i gastronomia, no? Una altra manera de generar sinergies, no? Tenim el cartell de portar, no sé com dir-li sempre, aporta contingut sobre aquest caire social que deies que té la mostra cada any. Què ens diu aquest? Quina és la temàtica que s'ha triat aquest any? És difícil perquè sempre el programa gira al voltant d'una sèrie de pel·lícules que diguem que el cinema és art, també és entreteniment, però també és reflexió, no? I ajudar doncs,
a reflexionar sobre en quin món vivim i com es pot transformar cap en positiu, no? Aleshores, el Bram és una mostra de cinema de compromís social i aquest any sí que hem vist que és una temporada molt marcada per pel·lícules que ens parlen de la mort. Aleshores, en fem un parell d'aquestes, n'hi ha més, per exemple, hi ha la pel·lícula de l'Almodóvar, per exemple, on hi haurà una d'aquí poc que s'estrenarà del Costa Gabres. És un tema, sabeu que és un tema que costa de parlar-ne i pensem que, doncs, se n'ha de poder parlar obertament, no? Doncs del tema de la mort, i tenim un parell de pel·lícules que ho tracten, com és doncs, Polvo Serán i Los Destellos, no? Llavors, una mica agafant aquesta excusa o aquesta motivació, no? Aquest fet de que és una temporada molt marcada per pel·lícules, inclús algunes que no les fem, doncs marcades per la mort, doncs que hem trobat interessant que es pogués doncs, fer aquest cartell doncs, amb aquest recordatori a la pel·lícula del Cielo sobre Berlín del Wim Wenders, doncs, que es pugui doncs, fer el cartell al voltant d'això. Sí que és veritat que després hi ha moltes altres pel·lícules que ens parlen de temes que ja són sobradament coneguts, no? Vull dir, ja des del tema doncs, de la immigració, el de les condicions laborals, bueno, també ja sortirà per aquí el col·lectiu LGTBI en diferents pel·lícules, el reprofitament alimentari, hi ha diferents temes que surten. En aquest cas, per exemple, també tenim una pel·lícula sobre dos rapers que ens parlen de la promoció del rap en una llengua minoritària com és el gaèlic, no? Això podria establir també comparacions amb la situació de la llengua catalana. Vaja, un cinema com molt social, no? Una selecció que fa goig. Estàs content amb el que heu aconseguit portar? Sí, sempre acumulant una mica també amb l'atractiu del que ha estat la temporada de premis, no? Doncs acumulant, sembla que són 29 nominacions als Oscars, tenim la Palma d'Or, que és en Hora, tenim diverses pel·lícules premiades als Premis Gaudí, nominacions als Goya, vull dir que sempre això també ho mirem en el sentit doncs, de que els premis són una promoció que bueno, són molt d'indústria, però són una promoció que hem de tenir en compte i fem aquesta combinació una mica de pel·lícules que puguin ser desconegudes i que valgui la pena recomanar, com ara, per exemple, Matrones, o pel·lícules que han sonat molt, no? Com, per exemple, Conclave, no? Aquesta lluita de poder per qui serà el papa de Roma, no? Una ficció basada en un best-seller, i doncs, també doncs, sabem que és una pel·lícula que atraurà molt públic i diumenge a la tarda funcionarà esplèndidament, no? I la inauguració, Marco heu triat, per què? Bé, és una pel·lícula que, a més, està inclosa en la programació del cicle Gaudí, que ens parla de la història d'aquest personatge, la història real d'aquest personatge que va viure d'una gran mentida, i també creiem que té molt d'interès ensenyar un dels dos treballs importants que ha fet l'Eduard Fernández aquest any. Ha fet dos interpretacions excel·lents, una doncs, amb el 47 i l'altra posant-se en la pell del Marco en aquesta pel·lícula de la factoria basca, que ja han vingut alguns dels seus directors, el John Garanyo va venir a presentar La trinxera infinita, vam fer l'Òrea, que en el seu temps, n'hem fet diverses d'aquesta productora basca, i en aquest cas doncs, tindrem el plaer de comptar amb un dels seus guionistes, el Jorge Gil Munarriz, que també està bé tractar diverses professions, no? Al voltant del món del cinema, i en aquest cas doncs, aquesta feina doncs, del guionista, no? A més estem parlant d'una pel·lícula basada en una novel·la del Cercas, crec que és. Llavors, com es teixeja el guió sobre aquesta història d'aquesta gran mentida d'algú que havia dit que havia estat en un camp de concentració i havia arribat a presidir doncs, una entitat doncs, d'antics deportats, i que es va descobrir
descobrir que... Fas spoiler ara, la gent ja ho sabrà, no? És un cas absolutament conegut, no? Vull dir que és la història d'aquesta gran mentida que es va viure durant uns anys i que ens va deixar tots, quan va esclatar en els mitjans de comunicació, ens va deixar tots atònits, no? No sé si... Ara com que es concentra tot, no? És a dir, abans parlaves tu dels Gaudí, dels Goya, que són, els Goya són aquest cap de setmana, no? Em penso els Oscars tampoc queda gaire, hem passat dels Gaudí, ara fa poc, i vull dir, per què es concentra tot cap al gener, febrer, març? Bueno, hi ha una temporada molt clara de cinema que, diguéssim, almenys de cinema, de temporada de premis, no? Hi ha una temporada molt clara de premis que segurament coincideix en el moment en què la gent va més al cinema, que és a la tardor i a l'hivern, no? Llavors, té a veure una mica amb això. També hi ha molts festivals que pels temes de les subvencions parlo més a nivell en l'àmbit català o espanyol, que es concentren més cap a finals d'any. Hi ha festivals repartits i mostres repartides durant tot l'any, però sí que ja comencem amb Sant Sebastià el mes de setembre, després ja comencen a sortir les nominacions dels Premis Gaudí, els Goya, va tot amb aquesta cronologia, no? I està muntat així. Suposo que quan ve el bon temps també baixa una mica l'assistència als cinemes. És a dir, la temporada forta, la temporada alta en cinema és a la tardor i a l'hivern. És ara. Sí. Avui és que quan venia cap a la ràdio m'he creuat amb els alumnes de l'escola que sortien de l'auditori, que encara està en marxa el Bram escolar, que és com un telonet, podríem dir, no?, del Bram. Sí, també és una manera d'apropar el cinema al públic jove, als més petits, als infants. Fa enveja, eh? No sé si tu et passa, Carlos, quan els veus, ostres, estan a l'escola i van al cine. A més, van a veure pel·lícules que hi ha una selecció feta que pugui, no sé com dir, és a dir, que provoqui alguna cosa, no? És a dir, no és una cosa lleugera, diguem-ne, no? Exacte, bueno, són pel·lícules també molt pensades per les seves franges d'edat, es fa una pel·lícula per cada cicle, començant pel cicle d'infantil, doncs amb una selecció de curtmetratges d'una gent molt esplèndida que fan un festival a Barcelona que es diu El meu primer festival, dedicat a la infància, amb uns curtmetratges amb molt de contingut que es poden treballar a l'escola. Llavors seleccionem pel·lícules per cicles, per primer i segon de primària, per tercer i quart i per cinquè i sisè, després també per secundària, una pel primer cicle d'ESO i l'altra pel segon cicle d'ESO, i finalment per batxillerat, no? Al final són 3.000 alumnes que passen per l'auditori, molts d'ells potser no van habitualment al cinema, estem en l'època de les pantalles, dels mòbils, de que el consum és molt individualitzat i poden viure aquesta experiència comunitària de veure una pel·lícula amb contingut i que a més doncs, poden treballar a classe amb els seus mestres o professors, no? Tu no anaves, perdó, Carlos, tu no anaves, no? Jo anava una vegada a l'any amb el col·le al cinema. Bé, i qui anava? A qui ens anava? A l'Imperial, jo anava a Sabadell, estava allà al centre. Vam veure una vegada Master and Commander, una cosa que recordo molt, em va afectar molt. Home, sent petit Master and Commander, no? No, petit tampoc, era secundària, però em va xocar amb aquesta pel·lícula, no sé, primer o segon de secundària. No sé, i altres que ara no recordo, però... Costa a vegades d'encertar el públic, sobretot cap al públic adolescent. Aquest any estan funcionant molt bé les pel·lícules seleccionades. Per primer i segon d'ESO hem triat Te estoy amando locamente, una pel·lícula que ens parla del tema LGTBI a la transició democràtica i que ha generat molt d'interès. Una altra pel·lícula que ens parla del periple d'intentar arribar, dos immigrants nigerians, crec que són nigerians, intentant arribar, o senegalesos intentant arribar a Europa, com és Jo Capitán, i... Clar, perquè de tot això al final després amb ells al públic en general també se'ls passa una mena d'enquesta, no? És a dir, perquè vosaltres teniu coneixement de què ha agradat, què no ha agradat, no? Sí, poden puntuar les pel·lícules i ja més o menys sabem una mica quins són els seus... Quin és el gust estàndard. Quin seria llavors? Vinga, anem a gust estàndard castellarenc. Quin seria llavors? A veure, hi ha tot, però diguéssim que tampoc van a... Mullat, Àlex, no et preocupis. Home, tampoc tenim un públic molt amant del cinema d'autor, el cinema que pugui tirar cap a... Vull dir que anem a
facilitar un gust més estàndard i no, de franja, o sigui, no anem a buscar tampoc pel·lícules molt complicades, no? I quan la pel·lícula té un cert missatge i es veu d'una manera doncs, assequible sense posar-ho molt difícil, doncs pot tenir més bona puntuació. Si la pel·lícula és més, entre cometes, estranya, no? Per exemple, aquest any, una pel·lícula que per mi és esplèndida, però que, clar, estem parlant d'una pel·lícula que parla sobre la mort, amb música, que és un musical, amb música de la Maria Arnal, que és Polvo Serán. Doncs sabem que és una pel·lícula que potser costarà. En canvi, Cònclave, que és un thriller trepidant, tot i que pugui no semblar-ho, d'entrada, doncs un thriller trepidant que sabem que agradarà més al públic general, no? O sigui que són com tots. Aquí el públic castellarenc és com el públic en general, no? Sí, tampoc... sí, diguéssim que els amants del cinema i que els hi posem més difícils doncs ja venen els divendres a les sessions de Cinefòrum, no? Per exemple. Jo també volia comentar una cosa important, i és que la vessant castellarenca, que sempre la busquem, aquest any hi ha un homenatge al Josep Vidal, un cineasta doncs, local que es va caracteritzar per, d'una banda, fer molts documentals en l'àmbit local dedicats doncs, a la vida associativa de Castellà, començant per aquell mític Castellà 1970, on es veuen imatges esplèndides del poble al llarg de tot un any i tota la vida del poble al llarg de tot un any, però també havia fet pel·lícules com la història de la família Tolrà, la història de la Unió Esportiva Castellà, el Ball de Gitanes, l'activitat del grup de Pedra Seca, vull dir que havia fet molts documentals locals i que, a més, era reconegut en l'àmbit del cinema amateur, tot hi ha llibres de cinema amateur que el citen per els seus documentals de viatges. Aleshores, i ens va deixar el mes de novembre passat, el Josep Vidal, i també, doncs, per impuls també d'una iniciativa ciutadana, al final, doncs, des de l'Ajuntament se li ha atorgat doncs, una menció honorària a títol pòstum i diguéssim que l'acte d'homenatge es farà dins del Bram el penúltim dia, el dissabte 22 de febrer, a 6:45 de la tarda. Molt bé, digues, Carlos. No, res, abans que marxis, veig que tanqueu amb Emilia Pérez. Creus que la problemàtica, diguem, de la protagonista amb Twitter i tot això afectarà al públic castellarenc o què? No sé si afectarà, però la veritat és que em fa molta llàstima, fa molta pena això que està passant amb Emilia Pérez. Vull dir que les xarxes a vegades són una mica unes clavegueres on jo crec que aquí hi ha sí que estic absolutament en contra dels tuits que hagi pogut fer la Carla Sofia Gascón, però també crec que hi ha un linxament perquè és dona i és trans. Llavors jo crec que aquí és un tema molt complex, ho entenc. No per parlar-ho en 2 minuts. No per parlar-ho en 2 minuts, però que em sembla que no s'està sent del tot just, tot i que, òbviament, doncs, no comparteixo per res doncs, les seves opinions vertides a Twitter en el seu moment. Això és carn de documental, també, t'ho dic, Es podria fer un al voltant de tot plegat. Molt bé, doncs del 14 al 23 de febrer, una nova edició del Bram, la número 17. Avui hem parlat amb l'Àlex Portolés, membre de la Junta del Club Cinema Castellà del Vallès, que recordem que és més jove que la mostra, sí, que hem dit abans. Àlex, gràcies per tot, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. A veure, que no només de Montoya viu el món, no, Carlos, podríem dir? Bueno, hi ha moltes més coses al món. Més coses. Sí, avui... Tot i que el drama del Montoya potser el tindrem d'aquí un temps. Ah, per què? Bueno, ara que n'explica la convidada, perquè com passi el que pot passar, hi haurà un drama important. Espero que no. Saludem la Montse Ribell. Montse, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Benvinguda. La Montse, que estàs a l'agrupació astronòmica de Sabadell. Sí. Què fas allà? De tot una mica.
Fem, bueno, a part Mira dels les temes... estrelles, no? Mira, bueno, entre altres coses, no? No, Sí. això pot ser. Fem bàsicament formació per a escoles. Ahà. Això ens agrada moltíssim. Divulgar l'astronomia, que és el que volem en allà, i escoles, grups de gent que venen, ensenyar el cel, ensenyar el sol, la lluna i tot el que puguem. I a part de temes administratius, que també em toca fer-ho. I com respon el jovent sobre aquests temes? Al final estem parlant de ciència i... Normalment els agrada molt, Sí? és molt curiós, sí, perquè és un tema, jo sempre dic que aquest i els dinosaures sempre atrauen aquests temes. I sempre, bueno, hi ha algú que no li agrada gaire, però els acabes pillant. I sempre penso, si ho fas amb carinyo i expliques tot el que saps o vols explicar amb carinyo, doncs els acabes pillant. A tu et va passar això quan eres petita? És a dir, el teu... És que Sí. em ve de ja de molt... Al meu pare ja li agradava molt aquest tema, ja havia sigut soci de l'astronòmica, i era un tema que m'apassionava moltíssim. I no sabia mai com entrar allà dintre o com fer-ho, i un dia a través de ma germana em va portar allà i dic, ja està, ja ho he trobat. Això amb quina edat? Bueno, ja era grandeta, Aquí ja- 30 i alguna cosa, sí, ja 30 i tenia els alguna dos fills, sí, Oh, sí. Molt bé, molt bé. Sí. I un d'aquests dos fills, que també ha seguit les teves passes, vull dir, també té... Sí, està a Alemanya, sí. És enginyer espacial o aeroespacial, no sé, perquè ara em renya que diu, home, no ho dius bé. Sí. On treballa? A quin lloc? O és el govern? No, GMV, que és una... Bueno, representa que a la NASA els encarreguen temes i ella es dedica a tots aquests satèl·lits artificials que hi ha molta xatarra por ahí volant, que no xoquin contra aquests més, que encara estan actius. De xocs que ha quedat parat, no, o sigui, Carlos? que hi ha xatarra que fa que no xoqui la xatarra. O sigui, No fascinant. s'està entenent res. És igual. No, és a res. dir, que clar, o sigui, totes aquestes coses, sempre enviem coses a l'espai Sempre, contínuament. i no sempre tornen. No. Llavors, clar, estan per allà... Ara em sembla que hi ha un projecte o hi ha una normativa Sí. o es vol fer una normativa que tornin, però fins ara no tornen. Els deixen per allà volant. Però bueno, aquest petit venia amb braços a mi allà, a l'astronòmica de ben petit ja estava allà. Sí? Sí. És maco això, veure com de Sí, petit té afició per una cosa i acaba convertint-se Sí, en la sí. seva professió. Bueno, escolta, anem a Sí, parlar clar. d'aquest... Jo no sé si dir-li això que ha de venir, que està venint, que diuen que el 2032 potser hi ha un 1,5%, em penso que és... 1,5, 1,6, sí. de probabilitat que col·lisioni amb la Terra. Sí. Vale, això és un asteroide o és un meteorit? Perquè el Carlos És i un jo asteroide. abans... És I un quina és la asteroide. diferència entre... Meteorit és una pedra petitona, Mm. i a vegades pot ser part d'un asteroide, però és una pedra petitona que entra a l'atmosfera, Sí. i veiem que aquests estels filants, i un asteroide és un pedrot més gran, que llavors és diferent. I és pitjor si ha de Els col·lisionar, meteorits clar. normalment venen dels cometes, de la pols del cometa. Quan la Terra passa per un lloc on ha passat un cometa, aquella pols que queda en suspensió a l'espai, la Terra passa, la va escombrant i entren aquestes pedretes. Això serien meteorits. És una pols o sigui, no, és una pedreta que hi ha entre la pols de la cua d'un cometa. Sí, un cometa es va desfent, quan s'acosta al Sol es va desfent, deixa pedres, vapor d'aigua, pedres, aquestes pedretes, doncs entren a l'atmosfera. I de quin tamany estem parlant? Els meteorits, normalment... Hi ha de molts tamanyes, hi ha de petitons, allà hi ha nivells així petits, de centímetres, i poden fer metres. Això és com la diferència entre ser poble o ciutat. Aquí a Castellà sempre estem batallant entre una cosa i l'altra, Sí, és a dir, que no ser canviï. meteorit o asteroide, no? A quin punt són asteroides? En quin punt? O és, No. és l'origen, no? Que és Jo crec que és diferent? l'origen, sí. Sí. I Ja aquest, som més grans. aquest que ve, que per cert em fascina que es vegi o sigui, una cosa que es pugui arribar a saber que allò potser d'aquí a... Bueno, perquè el que es fa són imatges d'aquestes, o sigui, el que es fan són captures de cel i veus punts que es mouen, no? I això poden ser moltes coses, asteroides, poden ser satèl·lits, poden ser moltes coses, i asteroides que ja sabem que existeixen. Però llavors, comparant amb altres mapes, veiem que, doncs, que hi ha un punt que s'està movent que no surt enlloc. I llavors s'envien dades, normalment al Minor Planet Center, que està a la NASA, i llavors, si el descobreixes, doncs ja el tenen, bueno, tu has de fer el seguiment d'aquest puntet que vas veient, i per una cosa que es diu astrometria, saps per on passarà durant cert temps, i ja li fas, doncs, el seu viatge. Val? Ara sabem que té una òrbita, vol dir que donarà la volta al voltant del Sol i la Terra en 4 anys, més o menys aproximadament, i per això el 2028 tornarà a passar per aquí, el podrem observar millor, podrem saber més coses i podrem perfilar més si el 2032 xocarà o no xocarà. Clar, un 1,5%, a qui li diguis, pensa,
és poca cosa, però en termes astronòmics és una probabilitat que no és comuna, no? Perquè si no, no se'n parlaria, m'imagino. No és comuna. O sigui, hi ha una entitat, hi ha una sèrie de països que han creat un grup que quan un objecte és més de X, em sembla que són 10 metres, quan té probabilitats d'impactar contra la Terra, etc., doncs llavors ja s'han d'anar seguint. Val? I aquest doncs, reuneix aquestes condicions. I és per això. Clar, si tu mires al revés, que té 98,5 probabilitats de no xocar, és molt. Llavors també queda molt trajecte, queda determinar l'òrbita. Llavors pot ser que sí que es perfili més o que realment es desviï. Has mirat la pel·lícula o la vas veure? Sí, no la vas veure. Quina? Jo totes les miro totes. Però n'hi ha moltes d'aquestes? Quina era la que has posat a l'inici, Carlos? Ho tens per aquí al tall? No recordo ara, però... Armagedon. No, jo deia la... Tens moltes, sí. Aquella... Don't Look Up. Sí. Don't Look Up. Sí, que la vaig veure. Que bona, per cert, eh? Al final és boníssim, no farem spoiler. Bueno, no em facis, però al final és qüestionar la ciència o no. Això no està passant ara, perquè al final tampoc, no? Però et va agradar la pel·lícula, sí? Mira, sí i no. Té parts que sí i té parts que no. I, bueno, en general sí. Vaig trobar que és una crítica molt bona. Bàsicament crítica, més que tema astronòmic, però és crítica. I allò que venia a la pel·lícula era un asteroide, també, perquè era una cosa gran, no? Allò sí que era... Clar, l'impacte d'això que ha de venir, com pot arribar a ser? Mira, el 2013 va haver un impacte a Rússia, no sé si us recordeu. Sí, en parlàvem a l'inici del programa. Sí, no es va morir gent, però van haver-hi com unes 1.000 persones ferides. Ostres. Però seria més o menys això. Allà on toqui, doncs farà mal. Però no serà a nivell global, no serà com va passar fa 65 milions d'anys amb els dinosaures, ni molt menys. Però també diuen que segurament d'impactar seria en l'equador de la Terra. Llavors, bueno, hi ha uns països que tenen més perill. I són? Doncs seria la Índia, doncs Equador, serien aquests països. La Índia, amb la poblada que està, no sé, depèn de la zona que... Depèn d'on caigui. Si cau al mar, doncs crearia tsunami, segurament. Però, bueno, que jo crec que encara queda. Queda. Queda, ja et dic, el 2028 sabrem exactament, ja observant-te'l, sabrem llavors ja les prioritats i tot. I mentrestant arriba el 2028, què es fa? Simplement es vigila o hi ha un protocol aquí que s'activa, diguem, de defensa terrestre? No, encara no. O sigui, es vigila, que passa que ara s'està allunyant de la Terra i com que ell rep la llum del sol ja no el veiem pràcticament, es veu molt poc. Llavors, el 2028, quan es torni a veure, doncs serà anar a saco, observar, és que no sé si vaig dir així, observar, i llavors tant els astrònoms amateurs, com seríem nosaltres allà, com els professionals, observar-lo i mirar la seva trajectòria, val? I llavors ja concretaríem més i sabríem exactament què passarà. És això. O sigui, aquest avís pot arribar a venir de molts llocs diferents, no? És a dir, perquè dius que observadors n'hi ha molts. N'hi ha molts, però tots ens centrem, tots hem de mirar les dades al mateix lloc. A on? Sí, nosaltres en el Minor Planet Center, bàsicament és la NASA. La NASA i la ESA és l'europea, la NASA és nord-americana, i llavors hi ha un grup que s'ha dedicat per això. I per què l'enviem a la NASA, nosaltres, si som europeus? Perquè es dedica a això. Minor Planet Center són planetes petits o cossos petits, i s'envia allà. No sé, quan la NASA trigui un lloc així l'enviarem, però bueno, es fan moltes coses conjuntes, es col·labora molt i es treballa molt NASA i ESA, Som amics. No, ja, sí, però dic que està el tram per allà, dic que no comenci a fer... No, això ve d'Europa, doncs això fora. Escolta, se li posen noms a aquests asteroides? Sí, a la llarga sí. Ara té aquest nom que té ara, 2024, YR... Com es diu, 2024? 2024, YR4. 2024 perquè es va descobrir el 2024 i llavors els mesos, va ser el desembre, li van donant lletres, com la matrícula d'un cotxe, 2 lletres i cada cop doncs, la Y és més a finals d'any. Si és a principis d'any té un A, perquè comencem a parlar, és aquest. Si no xoqués contra la Terra, al cap d'uns anys, quan ja l'òrbita ja queda més definida i ja el classifiquen, li pots donar un nom. En aquest cas va ser un observatori de Xile que va descobrir, l'Atlas, però si jo descobreixo un, li puc posar el nom que vulgui. A Sabadell, si sempre fardo... Jo visc a Castellà, però jo vaig néixer a Sabadell. Llavors vam descobrir un i es diu Sabadell.
I els de Terrassa no en tenen cap, per exemple. Bueno, un punt positiu cap a Sabadell, no? Clar. I llavors... on està Sabadell? A l'univers. Bueno, va donant voltes al voltant del Sol, també. Vaya pregunta. No, és que em sembla molt curiós. A l'univers, no? El sistema solar, que a vegades confonem univers amb sistema solar. Nosaltres vivim en un tros molt petit de l'univers. Bueno, sí, però ja està dins de l'univers, el sistema solar, no? Sí. O sigui, ara quan et preguntin a Sabadell, tu diràs, a Sabadell a on? A Sabadell del Vallès Occidental o al meteorit? Què és un meteorit o què és un asteroide? Doncs l'asteroide de Sabadell es pot seguir? Pots saber on està ara mateix, en algun lloc? Jo ara mateix no ho sé, però sí, inclús si ho busques per internet surt, i també quan tenim un lloc, una base de dades, que també surt allà, i el anem observant. Sembla fascinant. I un altre té el nom del que va fundar l'agrupació astronòmica Sabadell, que es diu Oliver Cabassa. Li van posar el seu nom. Li va posar el seu nom, Sí. Interessant, això. I l'Oliver i el Sabadell es troben en algun moment? No, em sembla que no. Estan a prop? No, em sembla que no. Cadascú va parlar. No, ja seria ja perfecte. Això, teniu grup de WhatsApp allà a l'agrupació? Sí. Sí, i es comenta aquesta cosa? És a dir, que era... Hi ha diversos grups, o sigui, allà el que tenim som grups diferents de recerca són hobbies que tenim nosaltres. Llavors hi ha gent que es dedica a seguir asteroides, per exemple, n'hi ha que fan exoplanetes, que també és molt interessant, n'hi ha que fan estrelles variables, n'hi ha que fan supernoves, i entre nosaltres ens comuniquem, clar, sí. I teniu comunicació amb l'agència, com es diu així? Amb la ESA? No. És que ara no surt l'acrònim, però estan a l'Autònoma, allà a la zona de l'Autònoma, on hi ha el CNM, on hi ha al costat del CSIC, no? Hi ha un institut d'estudis... Estudis especials. Sí, exacte. Sí, nosaltres ens relacionem amb tothom, és que sembla que sigui un món, perquè em dius tu, que ens diguem com que no tinguem relació. Nosaltres tenim relació... jo vull veure les connexions. Amb tothom. Llavors també tenim, potser faré propaganda, evidentment, de la feina, però els dimecres, cada dimecres a les 7 de la tarda, hi ha entrada gratuïta, fem unes conferències totalment gratuïtes, no s'ha de fer reserva de res, tu entres, seus i escoltes. I llavors venen gent, o sigui, ens ve gent, no és per fardar, però de tot el món, i llavors també d'aquí també, sí, científics de molt prestigi. Has girat el cap, Carlos, quan has sentit gratuïta, Pum! Has girat el... Sí. Xerrada, em sembla molt interessant. Sí, a la nostra pàgina web les faràs totes i pots subscriure també, que t'enviem informació i molt, molt interessants. I després també les pots veure per YouTube, editem uns llibres també sobre això, fem molta feina. És això, volem divulgar l'astronomia. Molt bé, doncs aquí ho hem fet una estoneta a Ràdio Castellà, el magazín de la redacció. Avui hem comptat amb la Montse Ribell, que ens ha acompanyat per explicar-nos això del 2024 YR4. Sí, i que no patim de moment. No patim. Quin nom li posem llavors quan marxi això? Li posaran ells, no ho sé. No ho sé. Nosaltres... N'hi ha un que té més probabilitats d'impacte. Què? Sí, tenim a l'Apophis, ja té un nom així, i llavors aquest s'ha de seguir perquè és més gran, és més perillós, i crec que és el 2029, mira, el 2036 i el 2068 hi ha números perquè impacti. Hi ha tema. Hi ha tema. Montse, moltes gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé. Vale, gràcies. Parla poc d'aquest catxarro. Com t'ha deixat el cos, Carlos? M'he quedat mort. No, què dius? No, glaçat m'he quedat. M'he quedat glaçat. Sí. Per cert, l'asteroide de Sabadell té pàgina Wikipedia.
si voleu saber els graus d'inclinació, per exemple, quan tarden donar la volta al Sol, doncs té una òrbita al voltant del Sol de 1.486 dies. Molt bé. Una dada... Sí. Crec que ho he dit bé. Meravellós. Quin nom li posaries tu si descobrissis un? Home, està claríssim. Lecegui. Queda molt bé. Asteroide Lecegui. No, és mentida, li posaria Ràdio Castellà. Molt bé, perfecte, això, Vale, que allà on va, triomfa, no? Allà on va, triomfa. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Ha estat un plaer acompanyar-vos al llarg d'aquesta hora i escaig aquí, des dels estudis de Ràdio Castellà. Que em penso que ja plou. Mira, m'estava girant, ja està el terra mullat. Vaja. Ja ho deies tu abans, no?, que avui havia de ploure. Fa fred. Fa fred. La setmana passada, el diumenge, va sortir la Marmota Phil. Te recordes que un any el vam seguir? Sí. Encara no sé si va sortir o no va sortir. És que jo, lo de la marmota encara no ho entenc. I la Candelera? La Candelera, també va ser el mateix dia. Si la Candelera plora, el fred s'allarga. No recordo com era. Va, ho deixem aquí, vinga, va, ens escoltem la setmana que ve, que vagi molt bé, adeu. Gràcies per la seva presència, a vostès des de casa seva. Gràcies. Tanquem la paradeta. Bon cap de setmana. A veure. De 12 a 2:15, el magazín de Ràdio Castellà. La redacció.